La trobada d'avui és una trobada de críquet en la qual participen diferents centres de Barcelona que estan inscrits a un programa que forma part del Pla l'Escola fa esport a la ciutat. Aquest programa arriba a través de la petició de la Fundació Educació i Esport de Barcelona, que ens proposa com una continuació del seu projecte de críquet a Barcelona, oferir aquesta possibilitat als centres educatius de la ciutat. Llavors, aquest programa participaran uns 600 alumnes de diferents centres educatius de la ciutat i no només ofereix la possibilitat als alumnes de que participin en aquesta activitat, sinó que a més compta amb una formació prèvia del professorat perquè puguin ensenyar la modalitat esportiva al centre abans de venir a aquesta trobada.